Bona tarda a tothom, amics i amigues de la Biblioteca Pública de Lleida. Avui és el dia 21 de març. Es commemora el Dia Mundial de la Poesia. I aquest any, sabeu en què ha tocat? A mi no m'ho podia ni pensar quan em van avisar. I em van donar una alegria immensa. Això són privilegis de l'edat provecta. Com que em volen a Barcelona perquè assisteixi a l'acte institucional, la Maria Antònia, amb la seva delicadesa, ha tingut l'amabilitat de proposar-me que em filmin perquè així avui em pugueu escoltar el poema que vaig compondre. I també agrair a tots l'associació de síndrome de Down i també al Consorci de la Normalització Lingüística i també a tots els traductors del poema, als que els agraeixo amb tota l'ànima, els vaig encarregar que els enviessin un correu agraint-los la traducció. Són 20 traduccions que han fet del poemari. Moltes gràcies, amics i amigues de la Biblioteca Pública de Lleida, que tant estimem. Poesia, música de l'ànima, teixida en paraules, espurna de vida, llum del coneixement, que s'expandeix dòcil per tots els confins. Música immortal, que camina i vola per la nostra terra i per tots els cels. La canten els trànsfugos, els empresonats i tots els migrants que no tenen sostre, la piulen plorant. Llàgrimes que cauen tan endins del cor que commouen l'ànima dels àngels de Rilke, clos en la natura, la fan trontollar. Música que atura aquell caminant en veure la cigonya i el seu vol rasant, sense cap frontera que li barri el pas, puntejar lleugera sobre la teulada que li fa de niu, i ell no pot volar. Poesia, música de l'ànima, teixida amb paraules. Moltes gràcies. I ara, tenint en compte que aquest mes es va commemorar també el Dia de la Dona, li he demanat a la Maria Antònia si em permetia llegir el poema No callarem les dones. Van fer un pòster en el poble on tenia la farmàcia, a Llorenç del Penedès, dedicat a les 3 poetes del poble, això a principis de l'any 2000, dins de l'any 2008-2010. I es diu així: no callarem les dones, no callarem contra el silenci de la història que ens ha esborrat sense compassió, conscienciació. No hem existit les dones, tot practicant la submissió que ens inculcaven en la infància, marginació. Ens han negat la nostra força, han esborrat els nostres dons massa cronistes de la història. No hem existit, car no s'ha escrit en els seus llibres la nostra vida. No callarem contra l'oblit, les dones. Fa massa segles que ho fem. Defensarem el que ens pertoca. No callarem, exigirem tots els drets ja conquerits i lluitarem pels que ens neguen. Igualtat en el treball i la família, paritat en religions que ens anorreen com la nostra, igualtat en els salaris, igualtat en l'educació i en el poder de decisió de les escoles, de les empreses, ajuntaments, universitats, institucions. Fora per sempre la imatge cruel de tants homes comandant el món sense la dona. No callarem,
les dones. No callarem. Moltes gràcies a tots i una molt bona celebració, commemoració del Dia Mundial de la Poesia a la nostra estimada Lleida.